Bé, ara intervindrà el Joan Berguedà, que és l'actual president del Casal, i ell parlarà també de la següent etapa vital, que és aquella època en què el Ramon Turull va ser president del Casal, però el Joan farà la intervenció sobre el Casal i també un apunt sobre un breu període que el Ramon Turull va estar a l'Ajuntament. Endavant, Joan, com vulguis. Bon dia a tothom. Si cal fer la consideració de que hem de parlar de 60 anys endarrere i potser per intentar contextualitzar i que sigui més entenedora tota la dinàmica que es venia produint quan una persona participava de les institucions, com a institucions entendrem que dintre del que és la vida del senyor Turull, a partir dels anys 60, bàsicament fins als anys 70, 72, 74, que és quan ell va intervindre d'una manera físicament activa, tot i que ell ja sabíem que era una persona molt participativa i molt col·laborativa, per tant sempre estava obert. Hauríem de dir, i jo parlaré respecte del Casal de Cervera i després respecte de l'Ajuntament, les seues dues etapes, les intento contextualitzar una mica perquè s'entengui com es reproduïen les dinàmiques en aquell moment. Qualsevol persona de Cervera que intentés ser activa i participativa no podia acudir en aquell moment a altres entitats que no fossin les que realment en aquell moment portaven la dinàmica de Cervera. El Casal de Cervera, per entrar ja amb el que pot vindre a representar, hem de començar parlant de Círculo de Cervera. Parlem dels anys 60, postguerra, tot estava, com ha passat i s'ha explicat abans amb la Segarra, que tot estava afecte, no sé, al moviment i tot era en castellà i els llibres d'actes, que és la font on ens han anat a vestir de la informació, clar, tot és una mena de dinàmica que cal que l'entenguem des d'aquesta consideració de que el Casal era una entitat, quasi un miler d'associats, amb diferents tipus d'associats, tenia socis fundadors, tenia socis numeraris, tenia socis, diguem, honorífics i tenia els socis protectors. Uns es fonamentaven en ser socis que havien tirat l'entitat endavant des dels inicis, que primer, antigament, abans de la guerra, era una entitat que se'n denominava Casal Català, però després va ser Círculo de Cervera, perquè no hi havia possibilitat que es pogués nomenar d'altra manera, perquè estava afectada per tot la postguerra i el demés. Entrant aquí, les dinàmiques en aquell moment, el Casal tenia quasi un miler d'associats, el senyor Turull era el soci fundador número 23 de l'entitat. I sempre el lloc de reunió, el lloc d'assistència sociocultural sempre era el Casal. El Casal tenia i posava en marxa els envelats, tenia les seues seccions culturals, teatrals, aquí es feia tot l'escacs, billar, tot partia d'aquí. Si un no volia, diguem, si un no participava de tot això, quedava una mica desintegrat del que era la vida social i cultural. Bé, el senyor Turull, al març del 1962 va participar en una terna que el senyor Salvador Gasol Trullols es proposaven les renovacions de la Junta. Les renovacions de la Junta del Casal es produïen cada 2 anys amb una meitat dels seus membres. O sigui, si hi havia 9 membres, cada 2 anys renovaven una vegada 5, l'altra vegada 4. El 1962, al març, a proposta del senyor Salvador Gasol Trullols, va ser elegit ell nou membre amb una candidatura que va obtenir, de 178 assistents, va obtenir 92 vots a favor i 85 en contra, no en contra, sinó 85 a favor de l'altra candidatura. O sigui que hi havia una vida social molt enconada, en el sentit que hi havia molts interessos en voler participar i fer-se un lloc dintre del que eren les estructures. Llavors, ell va ser una persona que una vegada va obtenir el nomenament com a membre de la Junta Directiva del Círculo de Cervera, va ser ocupat i va ser nomenat vocal de biblioteques. Ell sempre, amb la seva, com ja s'ha mencionat abans aquí, amb la seva intenció sempre sociocultural, va enfocar i va
reconstituir el que era la biblioteca del casal i va engegar diverses campanyes, per exemple, cada soci un llibre, i llavors va ser quan va catalogar i va reorganitzar tot el que era la biblioteca. Al mateix temps va impulsar els grups de teatre, va crear el cinema tant infantil com el cine, el que podríem dir, tota l'activitat que derivava de la utilització del teatre. El teatre aquí en aquells moments s'hi feia la Passió de Cervera, perquè fins a l'any 1967 no es va fer tot el que era el Gran Teatre d'allí i, per tant, inclús la Passió es desenvolupava aquí. Llavors, vull dir, ell va ser un dels impulsors en què tingués vida, que totes aquestes activitats tinguessin una vida, i va ser el veritable impulsor, i sempre amb el seu instint de catalanitzar, vull dir, perquè ell ja portava les arrels de voler catalanitzar tot el sistema, va ser la persona que normalment va aconseguir, gràcies a va haver-hi un moment en què va haver un canvi de normativa i va possibilitar, parlo en aquest cas del març del 64, que es pogués canviar el nom un altre cop de Círculo de Cervera a Casal de Cervera, amb el sentit que fins a aquell moment no havia estat possible per normatives i amb una modificació de la llei d'associacions de l'època va aconseguir, siguent ell ja president, perquè ell va ser elegit president, primer va ser vocal, després va ser renovat com a vocal, però després va poder, a l'assemblea del desembre de 1965 es podia la renovació de la Junta i fou nomenat president. Llavors ell com a president ja de l'entitat va ser quan dintre d'aquesta normativa va poder modificar el nom i va poder aconseguir que el Círculo de Cervera tornés a ser el que originàriament era, Casal de Cervera, cosa que ens arriba avui amb aquesta denominació. O sigui que la seva vida aquí va ser bastant intensa, hi ha multiplicitat d'actes i tota mena d'accions culturals que gairebé podem agrair el que van ser totes a base de la seva impuls dintre del que era la catalanització de l'entitat. Finalment, després de passats gairebé 5 anys des del seu ingrés a la Junta del Casal, ja l'any 1967, al febrer de l'any 1967, va cessar com a president i membre directiu de l'entitat. Tota vegada que es veien obligats amb les renovacions, no és com ara que potser podien perpetuar un càrrec, sinó que per les renovacions tenien que produir-se i d'això. Ja posteriorment també el senyor Ramon Turull fou nomenat pel governador civil de la província com a delegat governatiu per assistir a les reunions, perquè el casal tenia una dinàmica que per fer unes assemblees tenien que demanar permís al governador civil nomenava delegats per assistir a les assemblees, si no donava l'autorització no es podia fer l'assemblea, i llavors posteriorment el senyor Ramon Turull va ser delegat governatiu de Lleida, del governador civil, per poder coordinar d'altres posteriors assemblees del casal. Ja dic, van ser 5 anys d'una activitat constant i molt activa dintre del que era la vida sociocultural del casal. Després també, al mateix temps, perquè les persones que es movien dintre els àmbits estaven en diverses entitats i en el context dels ajuntaments, en aquell moment els ajuntaments també s'organitzaven d'una manera que es anaven constituint. L'alcalde era nomenat pel governador civil amb les corresponents aprovacions de les jefatures del moviment, tant local com provincial, però tenien a l'elecció un terç familiars, un terç sindical i un terç d'entitats. El senyor Turull va ser elegit a l'Ajuntament de Cervera al febrer del 64 com a concejal del terç familiar i s'ocupà, com no podia ser d'altra manera, dintre l'àmbit de la cultura. Fins i tot era una persona que quan algú s'adreçava a l'Ajuntament els contestava amb escrits manuals d'ell, vull dir, contestant a la gent, perquè era una persona dotada amb les lletres i llavors
Era una forma de gestió no tan oficialitzada com ara, sinó que si una persona s'adreçava i consultava, fins i tot s'ha pogut observar que els contestava de puny i lletra. Després, el 28 de febrer del 65, havia entrat a l'Ajuntament del 64, va crear la nova biblioteca de Cervera i la Segarra. O sigui, el mateix que havia tingut el Casal, que també ell havia impulsat una nova biblioteca, que en aquell moment era interessant i molt important, doncs també des de l'Ajuntament l'any 65 va crear la nova biblioteca de Cervera i la Segarra. Ja l'any 1968 el senyor Ramon Turull, juntament amb els senyors Martí Madern i Carlos Enríquez Barona, també va ser nomenat com a membre de l'Institut d'Estudis Ilerdencs de Lleida, o sigui que dintre impulsant el que és el seu àmbit d'actuació. També al març del 69 va ser elegit novament concejal de Cervera i va ser nomenat en aquell moment segon tinent d'alcalde. S'ocupà de gestionar en aquell moment, juntament amb d'altres regidors, diríem ara, concejals d'aquell moment, va portar també les àrees de cultura, informació i turisme i esports. Ja després de tot aquest periple, primer pel Casal i després per l'Ajuntament, 7 anys després, l'any 1971, va cessar el seu càrrec a l'Ajuntament de Cervera i va ser una persona que, ja dic, sempre, en consonància amb les seves actituds personals i característiques, abastament demostrades, sempre va continuar mostrant-se actiu el reste de la seva vida i de més, va continuar sempre mostrant-se actiu i participatiu en tota la vida social, però ja no des de dintre les institucions. O sigui, el seu periple va anar des dels anys 60 als anys 71. I a partir d'aquí, llavors ja va continuar participant i es va dedicar a d'altres àmbits, però ja no des de les institucions. Tot això són informacions que s'han vingut recopilant des de les actes del Casal i des de les mateixes publicacions de Segarra Actualitat i tot ve a esdevindre una característica, diguem, de continuïtat en tot el que ell venia desenvolupant amb els altres àmbits que aquí ja s'han mencionat. D'acord? Moltes gràcies. Quan has dit, Joan, que va ser regidor d'Esports,